saben on es construirà la variant, saben el que hi ha, saben que hi ha una part doncs, que és inundable. És una zona molt humida, molt de risc d'inundació i, per tant, no es pot planificar una carretera que passi justament per allà. Són paraules d'Albert Danés, alcalde de les Preses i la portaveu dels Comuns a Girona, Júlia Boada. Durant aquests dies, i arran de les inundacions a la Comunitat Valenciana, ha sorgit el debat de si el traçat de la variant passa per alguna zona inundable i ho és, per exemple, el traçat de les Preses i la Vall d'en Bas. Hola, què tal? Bona nit, benvinguts a les notícies. Aquest divendres us explicarem també que una trentena de persones s'han manifestat a Olot aquest dijous per reclamar la dimissió de Carlos Mazón. La concentració olotina formava part de la trentena que es feien arreu de Catalunya, la Comunitat Valenciana i les Illes Balears, coordinats per la xarxa de casals i ateneus dels Països Catalans. I parlarem també de l'Espai Cràter. L'Ajuntament d'Olot ha signat un conveni de col·laboració amb el Cabildo de la Palma per compartir coneixements i experiències en la gestió de les zones volcàniques. I en esports, la Unió Esportiva Olot rep un Alzira en alça aquest diumenge a l'estadi municipal. Després de quedar eliminats de la Copa Catalunya, els olotins volen centrar-se de nou en la competició de la regularitat. L'entrenador de l'Olot, Pedro Dolera, destaca la gran capacitat defensiva d'un Alzira que ha sumat 7 dels últims 9 punts possibles. A Consum tenim la feina que busques, la que et permet conciliar i gaudir de 5 setmanes de vacances i que t'ofereix beneficis que només trobaràs en una cooperativa. Sona bé, oi? Entra a Consum.es, a l'apartat Treballa amb nosaltres, i troba-hi les ofertes disponibles. Un tram de la variant de les Preses i de la Vall d'en Bas es construirà en zona inundable. Després de les conseqüències del temporal al País Valencià, s'han obert algunes incògnites sobre aquest tram que afecta aquests dos municipis. L'alcalde de les Preses, Albert Danés, diu que els tècnics ja ho tenen contemplat i que han pres totes les precaucions possibles. De l'altra banda, la portaveu dels Comuns a Girona, Júlia Boada, critica pretendre construir la variant sobre una zona inundable. Aquest dijous l'alcalde d'Olot, Pep Berga, explicava que el projecte de la variant ja està redactat i que ja tot depèn de la Generalitat. Un traçat d'un dels projectes més importants de la comarca en les darreres dècades i que encamina el seu futur perquè acabi esdevenint una realitat. Durant aquests dies, i arran de les inundacions a la Comunitat Valenciana, ha sorgit el debat de si el traçat de la variant passa per alguna zona inundable. N'és el cas, concretament, entre les Preses i la Vall d'en Bas. D'això n'ha parlat l'alcalde de les Preses, precisament Albert Danés, que explica que els tècnics han analitzat la zona i tenen controlat aquest aspecte. Els tècnics saben on es construirà la variant, saben el que hi ha, saben que hi ha una part doncs, que és inundable, vull dir, tots els temes doncs, tècnics d'extracció d'aigua, sobretot a la zona que va soterrada, doncs, ho tenen molt ben contemplat, amb bombes que bombaran cap al riu, inclús en aquestes zones hi fixaran petites depuradores perquè no vagi aigua contaminada al riu, vull dir, ho tenen molt, molt estudiat, han fet un estudi molt detallat. Danés també ha dit als micròfons de Ràdio Olot i Olot Televisió que han seguit en detall tot el procés de la redacció del projecte. Explica que han tingut reunions periòdiques. I hem anat fent el seguiment, doncs, més o menys cada 2-3 mesos ens reunim amb tot l'equip encapçalat pel director general d'infraestructures, que és el que porta la competència d'aquesta obra, i juntament amb l'empresa doncs, que està fent el projecte i ens estan informant el dia a dia de com va tot. Per altra banda, la portaveu dels Comuns de Girona i diputada al Congrés dels Diputats, Júlia Boada, s'ha mostrat crítica amb que la variant tingui una part del traçat projectada sobre una zona inundable. Diu que això no es pot planificar. Vam mirar concretament a la zona per on passaria la variant, sobretot la variant de les Preses, i es confirma que és zona inundable i, de fet, molts garrotxins i garrotxines també se'n recorden de quan va passar el Glòria, com va quedar tota la zona de Codella inundat, que té sentit, perquè, de fet, no, la vall era un gran llac fa milions d'anys i l'últim tros a assecar-se va ser aquesta zona, que és on encara, diguéssim, és una zona molt humida, molt de risc d'inundació i, per tant, no es pot planificar una carretera que passi justament per allà. Boada també remarca que hi ha altres maneres de projectar la variant i considera que un pla de mobilitat comarcal en podria ser una de les opcions alternatives. Diu que, veient que els fenòmens meteorològics sempre hi seran, s'han de plantejar altres solucions. Hi ha moltes altres maneres de solucionar-ho. Construir més carreteres on hi hagin túnels, fals túnels, talussos que passin per sobre de zones inundables, en cap cas és la solució tal com ho estem veient. Però és que, a més, ho estem veient no només aquí, al País Valencià,
sinó que ho veiem arreu, no? Les inundacions, els fenòmens meteorològics extrems han vingut per quedar-se i, per tant, ens hem d'adaptar a aquestes circumstàncies. El projecte constructiu de la variant ja està sobre la taula de la Generalitat i des de les institucions favorables al projecte confien que pugui començar a ser una realitat entre el 2025 i el 2026. I una trentena de persones es manifesten a Olot per reclamar la dimissió de Carlos Mazón. La concentració olotina formava part de la trentena que es feien arreu de Catalunya, la Comunitat Valenciana i les Illes Balears, coordinats per la xarxa de casals i ateneus dels Països Catalans. Entre tots, porten acumulats 33.000 euros per ajudar les persones afectades per les inundacions i segueixen fent crida a sumar més recursos. Una trentena de persones han participat aquest dijous al vespre a una concentració davant l'Ajuntament d'Olot per donar suport a les persones afectades per la dana a la Comunitat Valenciana i per exigir responsabilitats al govern valencià per la gestió que han fet de la crisi. En total s'han organitzat gairebé 40 concentracions pràcticament simultànies a diverses ciutats d'arreu de Catalunya, de la Comunitat Valenciana i de les Illes Balears. Les concentracions les han promogut partits d'esquerres independentistes i entitats vinculades a aquests partits. En el cas d'Olot l'han organitzat l'Ateneu Popular Malapetja i la CUP, que han demanat la dimissió de Carlos Mazón, responsabilitats penals a les empreses que, tal com diuen en el manifest, van posar en perill la vida de les treballadores, fer públics els centres sanitaris de les comarques afectades o el reallotjament de les persones afectades, entre altres accions. Bueno, aquesta concentració, en primer lloc, i sobretot es va reiterar la nostra solidaritat a les víctimes i a la gent damnificada per les inundacions al País Valencià, i de la mateixa manera assenyalar els culpables d'aquesta desgràcia. Una altra de les membres de l'Ateneu Popular Malapetja i de la CUP Olot, Sílvia Pagès, va estar a la Comunitat Valenciana durant el cap de setmana. Diu que la magnitud de la tragèdia costa d'imaginar i que d'alguna manera és important traslladar a Olot el sentiment de les persones que han patit les inundacions. La ràbia, la impotència de tota aquesta gent que ho han perdut tot, diguem-hi, habitatge, vehicles, i la seva vida ha canviat en molts pocs segons, i volem traslladar tota aquesta indignació i també la indiferència, no?, i la manca de resposta del govern del País Valencià, que això no està fent la feina quan li toca i a més està fins i tot molt clar posant traves, no?, perquè el voluntariat que viatja fins a València doncs pugui anar a ajudar aquestes veïnes. La xarxa de casals i ateneus dels Països Catalans han aplegat fins ara 33.000 euros per enviar a València. Tothom qui ho vulgui pot continuar fent donatius i a la seu de la CUP Olot hi ha habilitat un punt de recollida de material. Aprofitar els avantatges de la intel·ligència artificial i aplicar-la a les empreses és un dels grans reptes de futur. InfoOlot s'ho marca com a prioritat, coincidint amb la celebració del seu 40 aniversari. L'empresa tecnològica té garantit el relleu generacional, convertida en tot un referent del sector a les comarques gironines. InfoOlot ha celebrat aquest dijous els seus 40 anys. L'empresa ha vist evolucionar molt el món dels ordinadors des que van començar a principis dels 80 i amb el pas del temps s'ha anat adaptant i evolucionant les tecnologies d'avui en dia, convertint-se en una empresa referent a la Garrotxa però també a comarques veïnes. Primer van començar oferint programes i material informàtic, tant en l'àmbit personal com en l'empresarial, així com fent servei de manteniment i cursos. Amb el pas dels anys, però, InfoOlot s'ha especialitzat cada cop més, centrant-se en l'assessorament i cobertura empresarial en l'àmbit informàtic. Des de fa anys treballen essencialment en dues línies, programació i suport a empreses, i ho fan a través del programa Microsoft Dynamics, aplicant les actualitzacions necessàries i adaptant-se a les necessitats dels diversos sectors. El programa estàndard no contempla problemàtiques del sector càrnic, que és un dels clients que tenim més, de temes de mermes, controls, temes doncs, específics del sector càrnic. Nosaltres què hem fet sobre el producte aquest i hem afegit el que se diu un afegit, on hi ha tota aquesta problemàtica que el sector càrnic necessita i que nosaltres, com que el coneixem, perquè hem estat treballant molt de temps amb ells, doncs els hi donem un valor afegit en el producte. I aquest valor afegit és tot el que necessita l'empresa per resoldre la seva problemàtica del dia a dia. Especialitzada en programes de gestió, InfoOlot ha fet fer el salt tecnològic a moltes empreses garrotxines, automatitzant processos i posant-se al corrent d'aquelles eines necessàries per ser competitius informàticament parlant, quan pràcticament ningú sabia què era la informàtica, però també en l'actualitat, enmig d'un boom tecnològic. El fill d'en Ramon, en Marc, ja fa un temps que està al capdavant de l'empresa. Diu que les demandes que tenen les empreses actualment van lligades al fet de voler disminuir costos i automatitzar processos a través de la informàtica. Els objectius de present i futur, diu, són clars. Intentar donar millor servei, millors productes
i completar la nostra fulla. No? Sabem tots que els reptes que tenim d'aquí endavant amb tecnologia són molt grans, intel·ligència artificial, Copilot, com el GPC, el GPT de Microsoft. Tots aquests temes s'han d'afrontar, formar-nos i estar al dia de qualsevol cosa. Des de l'Ajuntament d'Olot destaquen la importància per a la ciutat el fet de tenir empreses amb aquest recorregut. És un exemple a seguir, és una inspiració inclús per noves generacions, per persones que emprenen els seus negocis. Jo sempre diem, aquí InfoOlot porta 40 anys a la ciutat, que van començar amb molt poques persones, amb gran empenta, però realment si veiem com han anat evolucionant, no només en el marc d'Olot, sinó a més que s'han anat extenent, per tant, en aquest cas sempre valorem la creació de llocs de treball que ha esdevingut l'empresa. En Ramon destaca la rapidesa amb la qual evoluciona la tecnologia en l'àmbit informàtic, avui en dia en un mercat, diu, complex, en el qual hi ha moltes persones i empreses que inverteixen en aquest tipus de tecnologia, però amb l'amenaça de coexistir també amb persones i empreses que no utilitzen correctament aquesta tecnologia i que fan mal al sector. I l'Ajuntament d'Olot signa un conveni de col·laboració amb el Cabildo de la Palma per compartir coneixements i experiències en la gestió de les zones volcàniques. Amb aquest conveni, les dues parts també volen treballar conjuntament per obtenir fons europeus per la investigació científica relacionada amb el volcanisme. Fa uns dies, una expedició de La Palma, la zona on l'any 2021 es va reactivar l'activitat volcànica i va provocar una erupció que va durar 85 dies, va arribar a Olot per conèixer de primera mà com s'explica i es dona a conèixer el volcanisme a través de l'espai cràter. A partir d'aquí, després de posar en comú diverses qüestions, l'Ajuntament d'Olot i el de La Palma, conegut com a Cabildo, van signar un conveni de col·laboració que persegueix diversos objectius, però que es basa a poder treballar conjuntament tots els temes relacionats amb el volcanisme. Interessats també a conèixer com estem treballant a través de la Carta Europea de Turisme Sostenible. A partir d'aquí van fer tota una sèrie de lligams i evidentment que van creure oportú de signar un conveni de col·laboració, sobretot per aquest conveni que no té cap mena de contraprestació econòmica, però és per compartir coneixements i experiències, sobretot per promoure el desenvolupament econòmic i social dels territoris, però especialment a la gestió de les zones volcàniques. El conveni també permetrà que puguin compartir coneixements pel que fa a la digitalització en tots els àmbits. A més, un dels objectius principals i que beneficiarà a la Garrotxa és que es vol potenciar encara més l'espai cràter. Ja conjuntament per obtenir fons europeus, en aquest cas que ens serà molt més fàcil també treballar conjuntament, també hi ha tota una part que especifica de també treballar conjuntament, però per investigar científicament tot el que està passant amb el volcanisme i en aquest cas treballarem amb les diferents universitats que hi ha tant a Catalunya com existeixen a La Palma. El conveni l'han signat l'Ajuntament d'Olot, el Cabildo de La Palma, el Consell Comarcal de la Garrotxa, Turisme Garrotxa i el CSIC. A més, per seguir compartint aquests coneixements científics sobre la volcanologia, hi haurà una comissió de seguiment entre les dues zones que es reuniran cada 6 mesos. I la temporada de bolets serà pletòrica al Ripollès i a la Garrotxa. Ho diu el boletaire i restaurador Josep Maria Cros arran de les precipitacions de les últimes setmanes. Cros també adverteix de la sobrefreqüentació que estan patint la muntanya i el poc respecte que hi ha pel medi ambient avui en dia. Aquesta serà una bona temporada de bolets. Així ho assegura el boletaire i restaurador Josep Maria Cros. Les condicions meteorològiques de les últimes setmanes al Ripollès i la Garrotxa han propiciat l'atmosfera perfecta per a l'aparició d'aquests fongs, molta humitat i temperatures suaus. Les pluges han remullat els boscos i han fet créixer l'esperança dels més aficionats als bolets per omplir el cistell. Després d'alguns anys sense grans temporades de bolets, aquest any les previsions són molt bones. Cros ha detallat el programa La Finestra d'Olot Televisió els bolets que podrem trobar aquests dies. Que serà una temporada pletòrica. Sí? Estem tinguent, varen sortir molts rovellons fa 15 dies, 3 setmanes, de tota la part alta del Ripollès, han anat baixant de cota i ara entre Ripollès i Garrotxa podem trobar de tot. Rovellons, carlets, llenga de bou blanca, llenga de bou groga, rossinyols, trompeta de la mort, hi ha de tot. El boletaire Josep Maria Cros, però, ha lamentat que hi hagi poca conscienciació a l'hora de cuidar el medi ambient i que la muntanya tingui un aspecte molt pitjor avui que 20 anys enrere. El que falla és que ara es respecta menys la muntanya. Sí? Sí. O sigui, la gent, hi ha molta gent, no podem assenyalar perquè hauria de ser individu, que van a la muntanya i a tu t'agrada quan hi vas trobar-ho tal com ho has deixat. I a vegades hi vas i el que has de fer és, en vez de buscar bolets,
anar amb la bossa i anar recollint llaunes, papers de plata... El boletaire Josep Maria Cros també ha deixat un consell per als més novells. Primer, un llibre d'aquests de butxaca. Segona, vaig començar només collint el que jo sabia el que era. I cada dia m'emportava algun bolet diferent, que m'anava amb molts avis i els preguntava ja amb allò que era. Al final vaig acabar descobrint que hi havia molts avis que també feien el mateix que jo, només collien el que sabien. Hi ha hagut molts bolets que hem anat incorporant a la cuina a casa, que eren, per nosaltres eren completament desconeguts, i molta gent ens deia, nen, et moriràs si et menges això. I ara és el moment de fer una pausa. A la tornada parlarem del Triangle Sacre, la ruta guiada per conèixer el patrimoni sacre de la ciutat. Parlarem amb l'historiador Miquel Àngel Fumanal sobre aquest patrimoni. Fins ara. La Unió Esportiva Olot rep un Alzirana Alça aquest diumenge a l'estadi municipal. Després de quedar eliminats de la Copa Catalunya, els olotins volen centrar-se de nou en la competició de la regularitat. L'entrenador de l'Olot, Pedro Dolera, destaca la gran capacitat defensiva d'un Alzira que ha sumat 7 dels últims 9 punts possibles. La bola no para de rodar. Si bé és cert que en el partit de Copa Catalunya a Tona el protagonisme va ser pels jugadors del filial i del juvenil, la Unió Esportiva Olot jugarà el seu quart partit en menys de 2 setmanes. L'equip capitanejat per Pedro Dolera es troba en bon estat d'ànim i, tot i haver quedat fora de la Copa Catalunya, és conscient que eliminar el Córdoba de la Copa del Rei li va donar una energia incalculable. Ara, però, toca centrar-se de nou en la competició de la regularitat. Els olotins reben l'Alzira aquest diumenge a l'estadi municipal en una nova jornada de segona federació. L'Alzira, un rival amb els mateixos punts i que, segons Dolera, és un dels millors defensivament. Seria un Torrent, seria un Andratx, un equip molt defensiu que concedeix molt poc. Per mi, fins ara, el que he vist, podria dir que és del millor equip organitzat defensivament que he vist. Amb molta comunicació, molt agressius, línies molt juntes, que concedeixen molt poques coses, i després a l'atac pues surten amb molta velocitat per fora, amb un punt de referència en Piera, que ja té molta experiència de la categoria. La Unió Esportiva Olot no comptarà amb el porter Jan Danés a la banqueta per una lesió a la mà, ni tampoc amb Salvans, Mainau, De Marco i Manzano. El tècnic Pedro Dolera tampoc sap si podrà comptar amb Yaya Sidibé ni amb Jubi, dubtes fins a última hora. Dolera explica com han viscut els futbolistes més joves aquesta setmana tan intensa però tan esperançadora per a la seva carrera esportiva. Nosaltres encantats, avui els hi deia, no?, als xavals que no venen a entrenar aquí per casualitat, sinó que venen a intentar dir aquí estoy yo i que quan li toqui la cosa pues que doni el punt més, no? I així ha estat. Ahir vam veure tots amb un bon nivell, sobretot van haver un parell de jugadors que van estar força bé i que, bueno, que a poc a poc pues, en Sillo ja porta nosaltres temps i també va estar molt bé ahir. Bueno, és important que vagin a aprofitar les oportunitats. El partit corresponent a la 11a jornada de Lliga entre la Unió Esportiva Olot i l'Alzira començarà a les 5 de la tarda d'aquest diumenge a l'estadi municipal. Com sempre, es podrà seguir en directe a través de la sintonia de Ràdio Olot des de mitja hora abans. Per cert, el club ha organitzat per aquest dia una recollida solidària de productes de neteja i higiene personal i material d'infermeria com mascaretes o guants per ajudar les persones del País Valencià afectades per la dana. La recollida de material també es farà als camps de futbol del Morrot fins aquest dissabte. I l'hoquei Olot vol fer un pas de gegant a Reus. Els olotins visiten la pista del Roig i Negre, on s'enfrontaran al seu filial. Després de sumar 6 dels 9 punts possibles, l'equip vol seguir en dinàmica positiva i demostrar que pot ser un candidat de la part alta de la Lliga. Sense Adam Gossinyé, que estarà baixa per problemes al genoll, els de Ràfols i Piera intentaran superar a un Reus Deportiu B, format per joves jugadors amb molt de talent. El partit es jugarà aquest dissabte a 5:45 de la tarda. Sumar el 9 de 12 és l'objectiu per aquesta jornada d'un hoquei Olot que ha començat amb un estat de forma notable aquesta temporada al grup sud de l'hoquei Lliga Plata. Després de superar el Club Petit Taradell i aconseguir la primera victòria a casa del curs, els olotins es marquen el partit d'aquest dissabte com a clau. Un missatge que ja van transmetre el jugador de l'hoquei Olot, David Carles, i el tècnic de l'equip, Miqui Ràfols. El Palau d'Esports de Reus ja espera un conjunt olotí
confiat que pot donar la seva millor versió, sumar la victòria i situar-se així a les posicions capdavanteres de la Lliga. En la prèvia d'aquest Reus Deportiu B, hoquei Olot, Ràfols explica que s'espera un duel intens i desitja arribar-hi amb opcions al tram final, fent valer així el grau d'experiència de l'equip. Fer valer una mica doncs aquest punt d'experiència, aquest punt de paciència, aquest punt de madurar el partit, d'arribar al final, al tram final, amb opcions de guanyar i intentar doncs sumar aquests tres punts a fora que jo crec que serien, com vam dir al final del partit de Taradell, un pas important. El filial del Reus Deportiu és un nou vingut a la categoria després de pujar la temporada passada de Nacional Catalana. Va eliminar el Club Patí Vilanova en la final del play-off i ha arrencat el curs amb el mateix balanç que l'hoquei Olot. Dues victòries i una derrota. Precisament la derrota va arribar a l'última jornada a la pista del Palafrugell per 5-1. El tècnic de l'hoquei Olot remarca el potencial del filial roig-i-negre. Un equip de molta qualitat, amb jugadors destacats, amb jugadors que venen de guanyar el campionat del món amb la selecció sub-20. Per tant, amb això ja marca una mica la qualitat que tenen, amb un ritme de bola molt alt, sense la pressió de res més que millorar individualment per intentar tenir un forat en el primer equip. El Reus Deportiu B, hoquei Olot, jugarà aquest dissabte a 17:45 de la tarda al Palau d'Esports de Reus. Des de mitja hora abans, a partir de les 5 de la tarda, es podrà seguir en directe a Ràdio Olot. I avui a la contraportada coneixem el Triangle Sacre, la visita guiada per recórrer, descobrir i conèixer els principals indrets relacionats amb l'art sacre d'Olot. És un recorregut amb l'església de Sant Esteve, el Santuari d'Altura i el Museu dels Sants com a protagonistes. Després d'una mica més de mig any en funcionament, ara l'objectiu és obrir-la als amants de l'art, la història i la cultura, també de fora de Catalunya. La ciutat d'Olot, a diferència d'altres ciutats o capitals de comarca com Solsona, Girona o, sense anar més lluny, Besalú, no té un patrimoni medieval que s'hagi conservat. No ho ha fet no perquè no vulgui, sinó per tota una sèrie de causes històriques. Els terratrèmols del segle XV, per exemple, van destruir tot el nucli antic. Olot no té un patrimoni medieval, però sí que té un gran patrimoni d'època barroca, amb l'església de Sant Esteve i el Santuari d'Altura. I, a més, també té una tradició d'imatgeria molt important que es desenvolupa al llarg del segle XVIII i XIX, que és el taller dels Sants d'Olot. De fet, es calcula que la meitat de les escultures i figures religioses que hi ha en esglésies de l'estat espanyol estan fetes a Olot. Doncs bé, precisament per conèixer tot aquest patrimoni, a principis d'aquest any es va engegar el Triangle Sacre. Miquel Àngel Fumanal, guia del Triangle Sacre, explica que aquest tipus de rutes serveixen per donar a conèixer tot aquest patrimoni no només als veïns i veïnes de la Garrotxa, sinó també a àmbit nacional. I sí que s'ha intentat obrir també a un públic molt més exterior, fins i tot fora del Principat de Catalunya, ja que moltíssima obra dels museus, dels tallers d'imatgeria religiosa d'Olot s'han destinat i encara se'n porten cap a confraries religioses, per exemple, d'Andalusia, d'Extremadura, de Castella, que exhibeixen els seus passos, per exemple, de Setmana Santa, doncs figures que provenen dels tallers de Sants d'Olot. Per tant, s'està intentant obrir precisament a un àmbit no només d'edat, sinó sobretot geogràfic, aquest tipus de patrimoni. I quina ruta segueix aquest Triangle Sacre? Triangle Sacre sempre comença visitant-se pel Museu dels Sants. Aleshores, allà se'ls hi fa una explicació de tot el que és el desenvolupament de la imatgeria religiosa a la Garrotxa, però també la producció industrial d'aquest tipus de sants, que s'inicia sobretot a finals del segle XIX. Aleshores, amb tota aquesta explicació, ens n'anem primer cap a l'església de Sant Esteve. Sant Esteve, que la visitem una mica per fora, però sobretot per dins. Sant Esteve, gràcies al fet d'haver estat església protegida durant la Guerra Civil Espanyola, conserva una gran quantitat de patrimoni, conserva molts dels, o la majoria dels retaules de les capelles laterals barrocs, però també un tresor museu espectacular que val molt la pena de visitar, entre d'altres, i tenim guardat l'únic greco que es conserva en una parròquia al Principat de Catalunya. I després, seguidament, de Sant Esteve, normalment ens n'anem cap a l'església d'Altura, on es pot veure doncs, tot l'interior barroc del temple, també les capelles, tots els objectes conservats, i acabem pujant fins i tot al cambril per anar a veure la Mare de Déu doncs, de tu a tu. La visita està oberta a tothom, independentment de l'edat i la procedència. La propera serà el dia 7 de desembre i té un preu de 14 euros.
I fins aquí l'informatiu d'aquest divendres. Un informatiu on us hem explicat que un tram de la variant de les Preses i la Vall d'en Bas es construirà en zona inundable. L'alcalde de les Preses, Albert Danés, diu que els tècnics ja han pres totes les precaucions possibles i la portaveu dels Comuns a Girona, Júlia Boada, critica pretendre construir la variant sobre aquest terreny. I també que una trentena de persones s'han manifestat a Olot aquest dijous per reclamar la dimissió de Carlos Mazón. La concentració olotina formava part de la trentena que es feien arreu de Catalunya, a la Comunitat Valenciana i les Illes Balears, coordinats per la xarxa de casals i ateneus dels Països Catalans. I hem parlat també de l'Espai Cràter. L'Ajuntament d'Olot ha signat un conveni de col·laboració amb el Cabildo de la Palma per compartir coneixements i experiències en la gestió de les zones volcàniques. I en esports, la Unió Esportiva Olot rep un Alzira en alça aquest diumenge a l'estadi municipal. Després de quedar eliminats de la Copa Catalunya, els olotins volen centrar-se de nou en la competició de la regularitat. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest divendres. Tot seguit, després de la previsió del temps, us deixem amb l'El Dia a Comarques de Girona a la seva edició vespre. Nosaltres tornem dilluns. Que vagi bé, bon cap de setmana.